Agbar i CaixaBank patrocinen aquest programa. Ha arribat el moment que els teus pares gaudeixin més del seu temps, perquè ja no els cal un rellotge que marqui l'hora. En necessiten un que tingui un equip d'experts darrere que els garanteixi la tranquil·litat en tot moment, tant dins com fora de casa. Com el nou Senior Watch de Securitas Direct. Informa-te'n amb el teu gestor de CaixaBank o a webay.com. CaixaBank. Benvinguts al Tot l'Esport de dilluns 30 d'abril. Jeremy Alcoba afronta este cap de setmana la quarta prova del Mundial de Moto3 al circuit de Jerez. Alcoba arriba al Gran Premi d'Espanya en les bones sensacions de l'última cursa a Portimão, a Portugal. Alcoba allí va ser 14è després de sortir des del pit lane i fer una gran remuntada. En els primers entrenaments lliures que s'han fet ja este matí, el jerusenc, però només ha pogut ser 20è, a poc més d'un segon del primer classificat. Al segon, els entrenaments lliures, que han acabat fa poc més d'una hora, Alcoba ha millorat el seu temps i ha estat 12è, ja, a menys d'un segon del primer classificat, que en este cas ha sigut el seu company d'equip, Gabriel Rodrigo. La classificació oficial des de les 12:30 de demà dissabte i la cursa a partir de les 11 de diumenge. En futbol, a primera catalana, l'Ascó visitarà diumenge el camp del Sant Boià, un Sant Boià que és quart en 16 punts i a només 2 del conjunt de la Ribera i a 3 del liderat. Una victòria dels locals encara apretaria una mica més la part mitja alta de la classificació. Per la seva banda, l'Ascó, que és tercer en 17 punts i un partit menys, voldrà començar a saltar ja el liderat del subgrup 2A de primera catalana. A més, la propera setmana els de la Ribera rebran el Vilanova, el líder. El partit entre el Sant Boià i l'Ascó de la jornada 12 es podrà veure en directe diumenge a partir de les 12 del migdia per l'estreaming de la Federació Catalana de Futbol. La resta de partits de primera catalana, jornada 12, tots diumenge, a les 12, Gavà, Vista Alegre i el Catllà Sant Ildefons, a les 5 de la tarda, Vilanova, Viladecans. Esta jornada descansa la Ràpitenca perquè havia de jugar contra el Gandesa, que està retirat. Anem a veure ara els partits de la jornada 9 a tercera catalana i de la 4 a quarta. A tercera catalana, per dissabte, Catalònia, Sant Jaume i Rocatenc, Ebrescola. La resta per diumenge, l'Ametlla de Mar, Flix, Benissanet. La Cava, Godall, Olímpic, Mora d'Ebre, Corbera, Amposta B, Jesús i Maria Alcanar i Rapitenca B, Batea, descansa el Santa Bàrbara. I a quarta catalana, per dissabte, derbi de filials, en aquest cas, Catalònia B, Ebrescola Esportiva B, s'ha ajornat l'Olímpic, la Cava B i per diumenge Xerta Tortosa B descansa el filial de l'Ametlla de Mar. Saltem ara de categories, anem fins a segona divisió B per veure els partits dels equips on hi ha jugadors ebrencs. Diumenge l'Ebro de Manel Royo jugarà a casa contra el Laredo. Descansa en esta jornada el Llagostera d'Andreu Guiu. Andalusia, el sanluqueño d'Andreu Arasa rebrà la visita del Betis B i el San Fernando de Gerard Verge, la del UCAM Múrcia, això diumenge a les 6. Per diumenge, a les 11:30 del matí, el Múrcia de Víctor Curto jugarà, en aquest cas, a camp del Cádiz B. I parlem ja de futbol femení perquè el Barça amb el gandesà Rafael Navarro a la banqueta buscarà este diumenge accedir a la que seria la seva segona final de Champions. El Barça juga diumenge la tornada de les semifinals contra el PSG. L'1-1 del partit d'anada fa que les blaugranes estiguen un pas endavant en l'eliminatòria, però encara està tot per decidir. A tot això, el Barça va jugar dimecres partit de recuperació de la Lliga Iberdrola i va superar 0-2 al Madrid Club de Futbol Femení. Partit que les blaugranes van afrontar moltes rotacions i no van viatjar fins a 5 titulars. Els dos gols els va fer Bruna Milamala.
després d'esta victòria, el Barça, que ho ha guanyat tot, és encara més líder i a falta de 7 jornades li treu 13 punts al segon classificat. Encara la primera Iberdrola, el Logroño, en l'ampollera Laia Ballester, juga contra el Betis, un partit clau. Les logronyeses acumulen 4 derrotes seguides i en 19 punts estan a 4 de la salvació. Una victòria significaria agafar aire, perquè el conjunt de l'ampollera sumaria 3 punts molt importants, a més, davant un rival directe, com és el Betis, que també està en descens en 23 punts. Este cap de setmana, a la Lliga Iberdrola, la resta de partits que es jugaran seran Eibar, Granadilla femení, Atlético de Madrid, Rayo Vallecano i Logroño Betis dissabte. S'ha ajornat la Real Societat Santa Teresa. Per diumenge, València, Espanyol, en Paola Soldevila, Deportivo, Real Madrid, Club de Futbol Femení, Real Madrid, l'altre equip de la ciutat, Sporting Huelva, Levante, Sevilla, i s'ha ajornat perquè el Barça juga a la Champions, l'Atlètic Club Barça. També en la lluita per fugir del descens està el Joventut Almassora de Fàtima Fabra i Anna Lizarraga. La setmana passada les de Castelló van guanyar el seu primer partit a la fase de descens i s'han situat d'esta forma a només un punt de la salvació. Diumenge l'Almassora jugarà també un partit vital al camp del Màlaga, que està 2 punts per baix. En cas de victòria, fins i tot l'Almassora podria sortir per primer cop del descens. La resta de partits, el grup per no baixar de categoria, dissabte Córdoba, València B i Ginelux, Aldaia, per diumenge la Solana, Levante, i el partit de l'Almassora a les 11:30 del matí contra el Màlaga es podrà veure, per cert, per la plataforma Footers. Descansa el Fermatrim Gran Canària, que és l'equip que està just una posició per sobre del descens. I al grup 3 de Primera Nacional, Núria Llop va ser dimecres la gran protagonista del Girona en la victòria de les gironines per 3-1 contra el Pardinyes, on també va jugar la del Tebrenca Jama Casanova. La migcampista de Benissanet va fer 2 assistències en els 2 primers gols i, a més, va marcar el tercer i definitiu gol. Era partit de recuperació de la jornada 25, que el seu dia ja es va tornar per casos de Covid a l'equip gironí. Este cap de setmana, sense temps pràcticament per descansar per al Girona, es jugaran Sant Gabriel Riudoms en Joana Roig, Igualada Collerense B, Son Sardinya Huesca, Saragossa B, Pardinyes, en Gemma Casanova, Balears Europa, Girona, en Núria Llop, Vic, i Pallejà, Levante, Les Planes. En este cas, esta jornada descansa el Terrassa de Carla Ventura. I al grup 2, jornada grup per no descendir, el Logroñés de la Sant Jaumera, Laura Tomàs, jugarà dissabte a les 11 del matí al camp del Oiartzun. En handbol, el base Oviedo del Tortosí, Toni Malla, voldrà sumar el seu desè triomf consecutiu. Els del Tortosí rebran dissabte la visita de la Robla, un equip que a la primera volta el base Oviedo ja va superar de forma clara per 13-35. L'Oviedo és el líder a falta de 4 jornades i d'esta forma jugaria el play-off d'ascens. La Robla lluita per fugir del descens i és penúltim en només 8 punts. La resta de partits, el grup B de la primera divisió nacional d'handbol, Santoña de Elicias, Tarazona Balopal i Grupo IMQ Ciutat de Salamanca. Per diumenge, la Fuente Pereda, Villa de Luanco, Soria, Universitat de Valladolid. S'ha ajornat la de Marbé, Cafés Toscaf, i descansa el balonmano Gijón. En bàsquet, un apunt de bàsquet territorial. A la tercera catalana, el Cantaires visitarà dissabte a les 6 de la tarda la pista del Montblanc. Per la seva part, el Rapitenc jugarà a la pista del Salou B el diumenge a les 4:30. Nosaltres per avui ja ho deixem aquí, tornem dilluns, per explicar-vos tot el que passa el cap de setmana. Això sí, abans de marxar us deixem en la primera part de l'entrevista que dimecres li van fer a Mateu Castelló, entrenador de l'handbol Amposta. Que passin un molt bon cap de setmana i fins dilluns. Adeu. Bueno, hem complit l'objectiu que era la salvació, la permanència a la categoria, però sí que és veritat que ha costat moltíssim, no? La primera volta vam passar malament, no t'he d'enganyar, no va ser fàcil la situació que estàvem, però la segona volta, gràcies al canvi de dinàmica i gràcies als dos fitxatges que va fer el club, en aquest cas Xavi, que vam fitxar a tots els argentines,
vam aconseguir canviar la, revertir la situació i hem pogut fer una segona volta molt bona, però millorable. Bueno, sí que és veritat que a nivell deportiu hem jugat moltíssim, no? Són, han sigut dos fitxatges, una lateral esquerra, Zoe Turnes, una llançadora, vam estar mirant vídeos d'ella, ja hi va estar mirant vídeos, era una jugadora molt vertical, de fet així ha sigut, no ha tingut cap problema ni cap reparo en llançar porteria, encara que fallés molt, però bueno, era l'objectiu seu i l'objectiu que tenia jo de cara a ella, que fos més vertical per donar-nos un plus a nivell d'ofensiu. I després Maria de Uriarte, que no tothom té en compte el treball dels pivots, però és un treball molt important per a fixar la defensa que no tingui tanta profunditat i ha sigut un resultat excel·lent. No? Sí que a nivell de gols no n'ha fet tants com l'altre, però a nivell de treball dins de la línia de 6 metres ha sigut importantíssim per a nosaltres. Bueno, hem parlat amb ells, volem que es queden, tenen ofertes d'altres equips, una miqueta més de nivell, entre cometes, bueno, entre cometes no, divisió superior, però bueno, no hem tancat la porta a quedar-se i estem en contacte durant aquests dies, setmanes o inclús algun mes, perquè no està definit, però bueno, ells saben que volem comptar amb ells i així serà, intentarem fer el possible per a que estiguin aquí. Sí que és veritat que a nivell defensiu vam pujar un puntet la intensitat, perquè excepte dos o tres partits que ens van passar de 25 gols, tots els altres equips, inclús Sant Quirze, la primera volta ens van fer 22 gols, tots els equips ens han fet 20, 21, 22, 23 gols durant tota la segona volta i part de la primera. Encara així, perdem partits com vam perdre la primera volta. Però sí que és veritat que l'equip va fer un reset important a nivell d'intensitat de joc, a nivell d'entrenaments, ens faltava la primera volta el canvi de resultats, no? Que no vam poder treure només que el partit de Benidorm aquí a casa, que va ser un gran partit, que vam guanyar de 7 gols, crec, si no recordo malament. I després sí que és veritat que vam tindre el partit de la Roca aquí a casa, que vam perdre d'un. Doncs, el que et dic, el no tindre les sensacions bones, dinàmica bona, al final els partits s'escapen per petits detalls que fan que tu no sumes. Partit, vam tindre, crec, també un cap de setmana molt intens que vam jugar al camp de l'Oar Gràcia i Lleida, la Societat Lleidatana. Vam perdre els dos partits que eren essencials per a nosaltres. S'han donat molts de factors, no? Sí que és veritat que vam fer una primera part molt bona al camp de l'Oar Gràcia. La segona part no ens va sortir absolutament res, vam baixar la intensitat, quan no surten les coses l'equip desconnecta, el dia següent vam anar a Lleida, l'equip no estava posat. A final de primera volta també, abans de Nadal, vam tindre aquí partit contra l'Almassora i el partit aplaçat d'Elda. També va ser un desastre, entre cometes, perquè l'Almassora vam perdre aquí de 5 gols, no va sortir absolutament res la segona part. El partit d'Elda sabíem que era un partit molt complicat, estava tercer classificat. Era molt complicat després d'haver perdut el dia abans i abans de Nadal treure aquest partit, però l'equip va fer un canvi de joc respecte al dia següent. Però bueno, el canvi també, ja dic, el canvi de xip va ser el descans de Nadal, desconnectar Nadal, i quan vam tornar, pues van haver també les dues setmanes del Covid, entre cometes, perquè vam poder treballar més amb les jugadores noves durant dues setmanes, i ens va fer integrar-les una miqueta més ràpid dintre del grup. Bueno, és complicat perquè no és un equip professional, no es dedica la gent al balonmano i clar, no tens ritme per afrontar dos partits o no tens la plantilla suficient com per jugar dos partits seguits a un gran nivell. Són factors que són importants de cara a coses d'aquestes com poden ser uns play-off, no? Els equips que estan dalt, Sant Quirze, Sant Vicenç, tenen una plantilla molt extensa, en moltíssima qualitat i molt bones jugadores, i nosaltres no ho tenim, això. Tenim bon equip, però no tenim una plantilla extensa en molt bona qualitat per afrontar uns play-off en aquest cas, o jugar dos partits seguits en molta intensitat i tindre un rendiment alt.
Bueno, de moment estem parlant amb les jugadores, a veure en quines jugadores podem comptar i quines no podem comptar, qui seguirà, qui no seguirà, això serà complicat, no? Perquè sí que és veritat que este grup porta un any, dos temporades, sense comptar aquesta segona volta, fent resultats que no tocaven, no? És a dir, doncs en un any i mig s'han guanyat 7-8 partits, comptant la temporada passada i la primera volta, que es van guanyar 7 partits, 8 partits en una temporada de mitja. Hòstia, això lastra una miqueta a un grup. També és veritat que la segona volta ha sigut totalment diferent a la primera. A la primera volta jugaven moltes jugadores, hi havia bastanta rotació. Aquesta segona volta no hi ha hagut tanta rotació i, clar, hem de ser conscients de que les jugadores que han estat jugant més ha sigut perquè s'ho mereixen, perquè tenen més qualitat, menys qualitat, però jo crec que les que no han jugat tant haguessin pogut donar un pas endavant o de pensar que a la temporada vinent que es queden de treballar més per a poder jugar més minuts a la temporada vinent. No sé què és el que passarà, estem fent l'equip. Sí que és veritat també que hi ha moltes jugadores juvenils que pugen a sènior, estan entrenant 8 vegades a la setmana amb mi i són jugadores que estiren a la primera plantilla. A dia d'avui he parlat amb algunes jugadores i algunes no seguiran per qüestions personals seues, que no volen, o perquè creien que no han tingut suficients minuts aquesta temporada, cosa que jo poso en dubte, perquè al final qui gestiona els minuts de l'equip sóc jo i el rendiment i els minuts van sobre el rendiment que tu dones a la pista. Està claríssim que és la segona volta. Jugadores que han jugat menys a la primera, jugadores que han jugat menys a la segona volta que han jugat a la primera, crec que els resultats parlen per si sols. El que parlarem primer serà permanència, és evident. Venim de dues temporades que ho han passat malament. Ara no podem fer un canvi de temporada que ve anem a buscar objectiu puja de categoria. No és realista ni és real. S'ha de seguir treballant, pugen moltes jugadores joves, aquestes jugadores joves sí que s'estan formant però no han jugat en aquesta categoria. Sí que és veritat també que moltes jugadores, jo crec que han sigut l'equip català que més jugadores juvenils ha convocat a Divisió d'Honor Plata i que han tingut minuts, no molts però han tingut minuts. Sí que també és veritat que Andrea Guerrero i Blanca Viñas han tingut molts minuts en aquesta categoria, cosa que no els hi pertoca, però tenen qualitat suficient com per a fer-ho, però s'han de formar aquests jugadores. S'han de formar. Formar significa donar minuts progressivament a una categoria que no és gens fàcil, que hi ha jugadores inclús que porten molts anys en aquest club, en aquesta categoria, que a dia d'avui encara no tenen minuts, doncs pel nivell, per les característiques físiques o dir-li X, però serà una temporada difícil on, ja et dic, l'objectiu és la permanència, evidentment. Sí, dic, l'Andrea ha fet un canvi brutal, ha madurat molt ràpid, jo diria, té molta progressió per davant, molt de treball per davant a fer, però ha fet un canvi de xip totalment diferent a algunes jugadores i ha portat moltíssim a un lloc que ella no està habituat. Hem estat treballant durant dos matins al centre de tecnificació perquè rendissi a l'extrem esquerre, perquè hem tingut lesions aquest any d'extrem esquerre, i ella ha portat un salt qualitatiu en aquesta posició que ha sigut brutal, no? Sobretot a nivell defensiu, perquè feia el treball que jo volia que fes, perquè al final el que es tracta del handball és defensar i després sortir a la contra, jugar en atac més dinàmic, ser més agressiu en atac, però sobretot el que marco jo és el tema defensiu, i ella m'ha complit en escreix aquesta faceta. I després està el treball de Blanca, no? Blanca és una xiqueta que li dius hem de fer això, que ho farà sense posar un dubte, i has tingut una progressió espectacular. Pensa que estava donant un recanvi a la millor jugadora, sinó quasi la millor jugadora de... No la millor jugadora, sinó una jugadora que